Hola, sóc el Víctor Anaya, sóc el Moneymaker de BCNMES. Treballo a BCNMES perquè m'encanta la revista, m'encanta el projecte, l'entorn és superxulo. Sempre he treballat venent màquines, ara el màquina sóc jo, i és una oportunitat que he tingut supermaca. Realment treballar amb punts subscriptors, cuidar-los, aconseguir publicitat per la revista és molt motivador i estic molt content. Salut. No, espera, no. No, ja està. Vale. Uf.